Bon dia a tots i a totes. Com ja sabeu, estem amb la segona onada de la Covid i a Sant Pere de Ribes no tenim bones xifres. Som el municipi més alt en contagis de tota la comarca del Garraf i us he de demanar la vostra col·laboració. En primer lloc, no fem trobades familiars, quedem-nos amb la nostra unitat de convivència, però no convidem a casa nostra a familiars i amics per fer trobades i sopars. És molt important. En segon lloc, quan anem als parcs infantils, un adult per unitat familiar, cuidant molt el temps que hi som, la distància entre les persones, utilitzant sempre mascareta i gel hidroalcohòlic també quan surten i entren els nens. Per altra banda, també un missatge important cap a la gent jove. Sisplau, sigueu molt conscients que ens estem jugant la vida, sigueu molt conscients que vosaltres mateixos, però també el vostre entorn més immediat i sobretot les persones grans que poden conviure amb vosaltres, els podeu posar en risc si no compliu amb les mesures. Per tant, el que últimament està passant de botellons, trobades entre gent jove, sisplau, no ho feu. Respecteu justament aquests moments en els quals tornem a estar en el risc. Hem de baixar la corba i ho hem de fer entre tots i totes. A Sant Camil tenim més de 30 ingressos, 4 persones a la UCI, però constantment estan arribant de nou persones malaltes. Per tant, depèn de nosaltres. Els bars i restaurants i centres d'estètica ja han hagut de tancar. I depèn, com deia una vegada més, de com col·laborem entre tots i totes. Per tant, no abaixem la guàrdia, sisplau. Col·laborem i seguim amb les precaucions que en aquests moments són més importants que mai. Moltes gràcies per la vostra col·laboració.